un missatge al mòbil per informar que es té dret al bo social i explicar com cobrar-lo. Aquests dies, 247 famílies de Reus estan rebent-lo per advertir-los que tenen fins al 16 de desembre per fer arribar el seu número de compte a la subdelegació del Govern de Tarragona i poder així beneficiar-se de l'ajuda. Una ajuda a la qual hi tenen dret aquelles famílies en situació de pobresa energètica. El Butlletí Oficial de l'Estat va publicar el passat 18 de novembre el llistat amb totes les famílies que hi tenen dret i aquelles que no tenen domiciliat el rebut de la llum s'han d'adreçar al govern espanyol per poder cobrar l'ajuda. L'octubre del 2018 va entrar en vigor el Reial Decret de Llei Mesures Urgents per a la Transició Energètica Justa i la Protecció dels Consumidors, que recull la creació d'un bo tèrmic, una ajuda directa de l'Estat per a aquelles famílies que abans es beneficiaven del bo social elèctric. Aquest bo compensa les factures de la calefacció i s'atorga en funció de les temperatures de la zona. A més, a Reus, tothom qui vulgui estalviar en les factures de l'electricitat, el gas o l'aigua pot demanar assessorament de manera individualitzada al punt d'assessorament energètic.